damos la vuelta. No te acercas. Hay una técnica que os enseñé, que es hacer un hoyo a la parte de la cabeza. Y empezamos la reanimación. Esta jornada de formació conjunta entre la policia local i Creu Roja es produeix tots els anys, coincidint amb la major intensitat del dispositiu en la zona d'àrea. Repassar els coneixements bàsics sobre rescat en l'aigua, evidentment en situacions de persones que han perdut la consciència, refrescar les maniobres sobre RCP i fan diferents exercicis on col·laboren en Creu Roja. La inversió de l'Ajuntament de Gandia en la zona d'arena és una de les més grans d'Espanya, també en accessibilitat, en qualitat i en seguretat. De fet, hi ha 12 agents de la policia local, entre ells un inspector, desplegats per tota la zona de arena, amb 2 quads y amb un buggy que se acaba de incorporar. Continuamos invirtiendo en seguridad y también en prevención, un dispositivo muy amplio que se suma al de la Cruz Roja, por tanto tenemos en total más de 50 efectivos en la playa, velando por la seguridad y porque el disfrutar de nuestra playa se puede hacer en condiciones y en garantías. I això és el que convidem a fer, gaudir en plena seguretat amb els nostres dispositius i preventius completament llestos.